Ei, t'has enterat de la festa a Casal Jan, oi? Sí, aquesta nit. Vens, oi? Oh, i tant, si la Melissa portarà herba de la bona. Ens fotrem uns canutos ben potents, Ja veus, però hem de vigilar, Em vaig estar informant i es veu que el consum porta moltes conseqüències. Qui va, qui va? Si és la millor sensació del món! El tabac i la marihuana, deixa'm tot relaxada, sigui a un parc o una platja o en una terrassa, perquè sempre que hi vols estar, un porro sempre és benvingut, té propietats medicinals, et porta a mons desconeguts, sense formes ni colors, rius molt i et diverteixes. Però s'ha de vigilar amb el cor. Ei, qui t'ha demanat que em tallessis? Ho sento, Alba, no vull tallar-te el rotllo. Però no tot forma part d'aquest món tan bonic que descrius. No et pots oblidar de tots els aspectes negatius que comporta drogar-se. Perquè si no actues amb precaució, acabaràs malparada. Paranoia, pànic, nerviosisme, descoordinació i arrítmia és el que la droga et produirà. Si no vigiles asma i taquicàrdia, no pots estar sempre en guàrdia. Quan menys tu esperis et fallarà tot l'aire. Perquè si la droga vols provar, tu hauràs de començar a plantejar. I si amb això vols continuar, salut i diners et faltaran.